recordo que un dels dies que em va ajudar a consolidar una mica més o definir en paraules ben concretes la meva visió sobre el tema de la cooperació, de la solidaritat com a acompanyament polític, és quan vaig entrar a un sindicat a Nicaragua, que hi havia un cartell que deia la solidaritat, no deia cooperació, però ja l'englobava, la solidaritat no és caritat, és un pacto entre aliados, un pacto estratégico entre aliados que tienen un mismo objetivo, transformar la realidad de nuestros países. Després dius, ostres, però quina barra has tingut, no? Perquè ells, que segurament tenien la seva escorça, però que tu els has donat la pastilla, es pensen que la pastilla és millor que l'escorça, que no deixin de les escorces, perquè jo ara estic aquí, però jo dintre de poc marxaré i potser vindrà algú altre, però potser no. La política de cooperació ha de ser coherent amb la política exterior. El que tu no pots fer és fer determinades coses en àmbits més econòmics, més de recerca, etc., i després anar per l'altra banda, completament diferent, quan estàs fent projectes de cooperació, no? La cooperació per transformar les causes que fan que aquest món sigui un món desigual, un món injust i un món on la vida té poc sentit per moltíssima gent, no? Per tant, cooperació amb això, cooperació amb la transformació, no et surt. Els temes de pau eren molt de sensibilització aquí, de moviments antiguerra i això, que està molt bé, però aquesta idea de defensar qui defensa i de donar suport als moviments no violents dels diferents conflictes a la Mediterrània, doncs això és una de les contribucions que fem. Però clar, s'explica per un munt de coses intangibles prèvies, no?, que per casualitats doncs et porta a fer aquest tipus d'accions. Pot haver-hi un món millor si tots ens hi poséssim, sí, jo penso que sí. Sí, sobretot saber repartir. Saber repartir, no? aquesta obsessió per acumular diners i per tenir moltes cases i per tenir molts cotxes i per dir, mare meva, quina bestiesa. No m'aporta res, això.